Sebastià Garrido i Rico naix a Moixent el 1947. Durant 40 anys desenvolupa la seva carrera professional com a mestre en diverses localitats espanyoles, com a professor agregat d'Institut en Beas de Segura, Jaén, i a l'Institut Josep de Ribera de Xàtiva. En estos anys investiga i publica treballs sobre diversos temes relacionats amb la història i costums de Xàtiva i la seva comarca, la Costera. Un dels exemples el trobem en este programa de Xàtiva Televisió molt interessant. Al llarg de 5 programes consecutius, l'Escola de Danses de Xàtiva els oferirà un xocotet muestreo d'algunes modalitats de balls que es donaven en Xàtiva i tota la rodalia. Evidentment, la tradició oral ha sigut la que al llarg del temps ens ha facilitat esta llavor. No queda res constatat escrit, o molt poquiu, en el que d'una manera didàctica es aplegara fins a nosaltres ixos balls. Tot arranca a partir de 1978, quan funciona l'Escola de Danses per iniciativa d'un col·lectiu de persones que d'una manera espontània i desinteressada es preocuparen per recollir, i més que recollir, dignificar el propi ball autòcton nostre, la dansà. D'ahir que l'Escola de Danses agarra el nom d'escola a disposició de tot aquell que vulga dependre, que vulga recrear-se en el coneixement d'este ball autòcton. És membre fundador i president durant molts anys de l'Escola de Danses de Xàtiva, que, com hem sentit abans en les seues paraules, naix amb l'objectiu de mantenir viu i transmetre el patrimoni rebut dels avantpassats quant a balls i danses, cants de tota mena, indumentària, etc. Però, sobretot, se centra en allò que es refereix a les danses heretades dels mestres de ball. Per això, dona conferències, intercanvis, es creen espectacles, es munten dansades i balls al carrer, es graven CDs, etc. Des del 1980 és membre fundador i president de l'Associació del Corpus de Xàtiva i artífex, juntament amb altres persones com Raquel Langa o Toni Martínez, de la recuperació de la part civil del Corpus de Xàtiva amb la integració de les dansetes en la processó. Paral·lelament, publica llibres i col·laboracions en conferències, esdeveniments, llibres de la Fira de Xàtiva, revistes d'institut, en la revista Etnología y Tradiciones Populares, etc. En resum, és un màxim exponent dels balls tradicionals de la Costera i un gran transmissor i continuador de persones com Adela Penedès la polaca i Tereseta la cadirera. Per tot este llegat que ens deixa, Premi Forcat 2018 a en Sebastià Garrido i Rico.